i que no té cap mena de sentit que el govern de Catalunya, en lloc de dedicar-se a resoldre els problemes que té plantejats la societat catalana, estigui constantment alimentant aquest tipus de polèmiques i aquest tipus de discussions una mica de pati de col·legi, no? Que cada setmana en troba una. I avui aquesta setmana és aquesta, la del fòrum de demà, de la Mediterrània, i la setmana que ve no sé quina serà. No? I jo crec que seria molt bo i molt positiu que el govern de Catalunya abandoni aquesta actitud de buscar la confrontació i la bronca per la bronca sempre i sistemàticament, i que es dediqui a fer la feina, que es dediqui a representar els catalans amb la recerca de solucions als problemes que té la societat catalana, i que abandoni aquesta actitud que de cap manera contribueix a solucionar cap dels problemes que tenim en aquests moments plantejats. I espero que un dia o altre el govern rectifiqui i adopti una postura raonable, seriosa i rigorosa, que és la que tothom espera d'un president. I en aquest sentit, per tant, amb la nostra proposta, que es fa ressò de les demandes que hi ha en l'àmbit de la comunitat educativa, volem dotar d'un suport legal la figura del professor, reconeixent-lo com a autoritat pública.